Segons un estudi de l'Eurobaròmetre publicat al juny de l'any 2011, aquest passat juny, sobre la mobilitat juvenil, Espanya es troba dins dels 6 primers països amb major percentatge de població jove que expressa el seu desig en iniciar una nova etapa en un altre país. I el més important i el que pensem que és més greu, vull dir, d'aquest 68% d'espanyols que volen marxar, només el 36% té pensat que és per un temps determinat, vull dir, té intenció de tornar. L'altre 32% veu el panorama tan complicat que ni es planteja tornar. I aquí és on realment nosaltres veiem doncs, un problema, perquè si el país ha fet una inversió en joves en la seva formació, està bé que marxin i potser doncs, que coneguin altres realitats laborals i socials a altres països del món, però sempre pensem doncs, que amb un bitllet de tornada, perquè nosaltres pensem doncs, que aquell jove que marxa per obligació doncs, realment doncs, és un problema. Per què els nostres joves volen emigrar? Doncs bàsicament per la impossibilitat de trobar una feina digna al nostre mercat de treball. Si mirem les dades de l'OCDE, al setembre del 2010, el 44% dels joves espanyols entre 25 i 29 anys té una ocupació per sota del seu nivell d'estudis, el que nosaltres diem la subocupació. El segon semestre del 2011 a Catalunya té un 40% d'atur, mentre que la taxa general és el 18%. Normalment sempre l'atur juvenil al nostre país normalment doble a l'atur de la població general. El 56,3% dels joves que estan treballant ho estan fent en contracte eventual. El salari mitjà a Espanya l'any 2009, segons l'Institut Nacional d'Estadística, era de 22.511 euros en 47. Estem veient doncs, que a Alemanya el salari mig al sector industrial està aproximadament entre 40 i 45.000 euros. Des de la Balota el que demanem és la immediata retirada d'aquesta reforma laboral que no va ser consensuada amb els agents socials i que realment està precaritzant cada cop més el mercat laboral. Durant molts anys en aquest país no s'ha fet política industrial, durant molts anys com tot anava bé, en teoria, encara que els joves som eternament precaris, doncs d'alguna manera doncs no s'invertia en indústria, ni en recerca ni en desenvolupament. Un país on ha invertit, o més que invertit, ha especulat amb el tema de la construcció i, com he comentat abans, no s'ha fet inversió en indústria ni en recerca ni en desenvolupament, doncs estem veient doncs, que ara tenim doncs, la crisi que tenim, l'extrucció d'atur que hem tingut, i en canvi s'ha doncs, vist doncs, que altres països on sí que durant anys han fet inversions del 2, del 3%, com pot ser Finlàndia, com pot ser Suècia, doncs veiem doncs, que no ha anat doncs, aquesta inversió ha anat acompanyada a que no hi ha hagut destrucció d'ocupació. També són necessàries polítiques actives d'ocupació cap a aquest col·lectiu. Aquest col·lectiu, quan va a una xarxa d'ocupació, va al Servei d'Ocupació de Catalunya, no necessita que li facin un currículum. Necessita realment doncs, que li donin alguna solució. I per aquestes solucions nosaltres pensem que és molt important la prospecció d'empreses. Que hi hagi una persona que es dediqui a ser l'interlocutor en les empreses directament i poder gestionar directament doncs, aquestes ofertes de feina a les oficines d'ocupació. I una cosa que també demanem és patriotisme empresarial. Les empreses s'han d'involucrar més amb el país i han de donar una oportunitat a tots aquests joves que tenen molta formació, que tenen idiomes, que tenen idees, que tenen empenta i que realment doncs, volen tirar endavant els seus projectes personals i professionals al nostre país.